Òmnium Cultural ha lliurat els premis del 30è concurs per a la joventut, que enguany s'ha dedicat a la figura i l'obra de Maria Àngels Anglada en el desè aniversari de la seva mort. Els premiats s'han reunit damunt l'escenari del Teatre El Jardí de Figueres. L'acte s'ha completat amb la interpretació de la cantata Les veus misterioses, amb text de Maria Àngels Anglada i música de Josep Baucells. Ha estat interpretada pel grup orquestral i el cor versàtil 09 del Casino Menestral Figuerenc, sota la direcció de Santi Escura. Aquesta cantata s'havia estrenat per Sant Jordi a Barcelona, a l'Institut d'Estudis Catalans, en homenatge a Anglada.